Vale, això és un intent de vlog de la meva setmana. Intentaré ensenyar-vos com és una setmana vivint a Lisboa, perquè la meva vida ara mateix és molt xula i tinc ganes de que la veieu. Comencem el dilluns en aquesta platja increïble i anem a fer una ruta. És molt raro estar parlant en català perquè m'està gravant la meva amiga polaca. Que la vida no era això ni allò, era mentrestant. Em guia la Litxa. Estàvem allà a la platja, hem caminat, hem arribat fins aquí i ens disposem a anar tiqui, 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 fins aquí dalt. We're going there. There's the beach, there's the peak. Come with me. Escriurem una cançó, una sobre tu i jo, i de pas fer-nos grans, la vida mentrestant. Estem a mig camí, estic a punt de morir-me. Però és que mireu el paisatge, és tan maco, és que Portugal és increïble, o sigui, estàs a la muntanya i veus el mar així de xulo, és que... Però hi ha un problema, mira, aquestes són les meves úniques botes que tinc per anar a la muntanya, vale? Fuck! No! Sobre tu i jo, i de pas fer-nos grans, la vida mentrestant. I si un dia no hi soc, canta-la tu per jo, que serem la... Penya, hem arribat a dalt de tot, al santuari de Peninha, no? I llavors ara anirem a Cabo de Roca, baixarem i veurem una posta de sol pel mar des d'allà. I escriure una cançó, una sobre tu i jo, i de pas fer-nos grans, la vida El sol en si no l'hem vist, però els colors estan si un dia no hi soc, increïbles, ha sigut un dia superxulo. canta-la tu per jo, que serem la millor cançó del món. Bueno, aquí estic. Esperem que comenci Operació Triunfo, que aquest és el meu plan dels dilluns. És que a més, noies, és perfecte perquè, o sigui, no us penseu que la meva vida és vacances, vale? Vull dir, els dilluns és el meu dia lliure. Llavors, pues, amb la Litxa, molts cops fem plans o m'agrada com aprofitar el dia. Llavors és perfecte perquè els dilluns són com els meus diumenges i acabo el dia mirant OT amb una pizza. És un plan perfecte, llavors els dimarts ja com començo la setmana a tope, tinc entreno, tal, com ja rutina, però els dilluns de calma i tranquil·litat. Estoy lejos de lo que pueda pasar, y aunque el tiempo me devuelva a ese lugar, me fui a otra ciudad para darte el respiro que tanto decís necesitas. Poco a poco te olvidaste de mí, y fue tanto el deseo que sentí, qué putada que se dé siempre así. El amor no es así, ya no me queda nada más que decir. Acostumbré a mi corazón a sufrir, esto tan loco a mí me hizo sucumbir. Y no es para mí, me dan ganas de hablarte de esto, aunque no veas, sos mi reflejo. Tengo muchos sentimientos presos que prefiero olvidar.
ese lugar. Me fui a otra ciudad para darte el respiro que tanto decís necesitar. Estoy lejos de... Ha sigut com bastant mala idea realment decidir gravar aquesta setmana perquè està sent com una setmana molt avorrida, molt monòtona. No estic fent massa cosa especial, a part del planazo de dilluns. A més fa com mal temps, vull dir que tampoc estic com passejant moltíssim pel centre o per algun lloc, però bueno, que estem només a dimecres, no? Avui he anat a un lloc que vaig aprendre portuguès. Bueno, aprendre portuguès, no són classes, és com un lloc que la gent es troba i parla entre ella. I no sé realment si m'està servint massa, perquè és que això ja ho faig a la feina i a l'hostal, vull dir que no sé si aniré massa dies més, però bueno, així tinc alguna cosa a fer. Però ara em posaré a fer més exercicis amb el llibre perquè crec que m'agrada més jo sola fer exercicis i tal. Me fui a otra ciudad para darte el respiro que tanto decir necesitar. Ya no me queda nada más que decir. Acostumbré a mi corazón a sufrir. Esto tan loco a mí me hizo sucumbir. Ainda te lembras de mí. Ainda sabes de onde eu vi. Que sou esta que aquí estou. Diz-me no meu olhar triste que alguma memória existe. E ainda sabes quem sou. Diz-me se ainda tropeço, se me alegro, se agradeço, ou se ainda sei cantar. Recorda-me, por favor, alguma coisa, o que for, que eu não consigo lembrar. Són les 5, acabo de sortir de la feina. Porto tota la setmana fent super mal temps i pluja i he pensat, bueno, doncs és divendres però no tinc plans fins a la nit, em quedaré a la feina amb l'ordinador fent coses fins tard. Però de cop ha sortit, o sigui, s'ha aclarat completament el cel i està fent una golden hour increïble i, a més, una de les meves activitats preferides de fer els dijous o els divendres quan surto de la feina, en comptes d'anar-me'n cap al metro, m'encanta anar caminant cap al centre, que és poc tros i és una caminada molt agradable. Avui, concretament, me n'estic anant a un mirador que és molt turístic, sempre està ple de gent, però és que és el que em queda més a prop de la feina i crec que serà una aposta superxula i doncs tinc ganes de veure-la. I si hi ha turistes m'és igual, m'asseuré en algun lloc a escriure i a llegir les meves cosetes. Bueno, evidentment, no ens hem d'oblidar del factor Lisboa, que dir que una cosa està molt a prop vol dir menjar-te unes pujades que et mors. Però bueno, a dia d'avui he de dir que ja estic molt acostumada i no m'ofego tant. Quan vaig a tot arreu a mi és que a més m'encanta anar caminant a tot arreu, llavors em vaig curtint. I ara que he començat a jugar a futbol m'estic agafant resistència, noies, tot i que igualment hauria d'anar a córrer altres dies perquè faig bastant el ridícul, però bueno, no passa res. El tema de que s'havia aclarit el dia, tal, el cel blau,
ha durat literalment la mitja hora que he estat al carrer. He vist la posta, que tampoc ha sigut tan xula, però bueno. I ara que he sortit del metro al meu barri ja estava tornant a ploure. He estat una estona a casa com llegint, sense fer res, estic una mica bajona, però és que és d'aquells dies que, o sigui, no em passa res concretament, saps? Però és com que, o sigui, tota la setmana amb aquest temps, que sí que he intentat romantitzar una mica la pluja, que Lisboa és molt maca igualment, que tot està bé a la vida, etc. Però, tio, jo necessito el sol, soc una persona completament dependent del sol, necessito que em toqui un raig a la cara, perquè si no, no puc ser feliç del tot. I clar, doncs avui és divendres, els meus amics estan sopant, tots junts a Mataró, i bueno, no sé, a veure, a vegades la vida costa una mica, no? Jo no m'esperava que seria tan terrible això. Per començar, m'expliqueu que estem a 14 de novembre i ja està tot obert, però aquesta música no és gens nadalenca, o sigui, no m'agrada gens amb lo bonica que és aquesta plaça, que és de les meves preferides. Ostres, que fort, calla, mireu això, vale? Mireu això. My heroes, vale? Per les que no parleu anglès, els meus herois. Pam, pam, pam. No s'enfoca, per les que tingueu miopia, la policia. Estic completament al·lucinada i una mica esgarrifada. O sigui, en veritat estic com superil·lusionada de que ja sigui quasi Nadal, de poder començar a passejar per tots els mercadillos i tal, tot i que jo el que vull són paradetes de pessebre, vale? Perquè per algú soc filla del meu pare i és que aquesta música és terrible. De moment deixo aquesta atrocitat aquí al meu darrere. Ens anem al meu lloc preferit de Lisboa, casa, hogar, o sigui, llar. Anem a l'hostal on vaig estar vivint el primer cop que vaig viure a Lisboa, el lloc on em vaig enamorar de Lisboa. Allà va començar tot al final. Ah! Un cotxe m'ha mullat les sabates. ¿Queréis decir algo? Esto no es decir nada, Uriel. Un saludo para los fans de Clara. Que soy mi madre y mis dos amigas. Say hi to my YouTube channel. Yeah. A l'hostal no he agradat gens perquè, clar, tampoc és plan, sabeu? He tornat a casa aviat i demà treballo, però em puc llevar a les 10 del matí i he decidit fer nit de pèl i manta perquè estic sola al pis, o sigui, és que quina meravella, és perfecte. Que serem la millor cançó del món. Que serem la millor cançó del món. Hi ha dies que no m'agrades tant com abans. Hi ha dies que faig molt tard i no ho trobo normal. Jo no trobo gens normal lo molt que mos semblem. Oh, te miri més bon. No és broma que t'estima tot. Bon dia, avui és diumenge, ha sortit el sol, però per fi, tipus, sol de veritat. I me'n vaig a passar al matí amb una amiga i els clients de l'hostal al Jardí Botànic, que no hi he anat mai,
i després sembla que vagi moníssima, però aquí sota porto els pantalons de futbol perquè llavors me'n vaig a fer un partidet, bueno, tipus patxanga, amb les de l'equip. Òbviament no ho gravaré perquè vergonya... Ui, el meu Uber, nenes, que m'he ficat un Uber. Déu sap bé que jo no soc gens derrotxadora, soc molt estalviadora i mai a la meva vida he pagat Ubers, ni vols, ni res d'això, vale? Però és que visc molt lluny de tot. Lisboa té molt males comunicacions de transport públic. Per anar amb bus o amb metro hagués trigat una hora i aquí és molt barat l'Uber. Depèn del moment i depèn de la zona, però avui per anar del meu barri aquí m'ha costat menys de 4 euros. I doncs, òbviament, he cregut convenient pagar-los. T'estima totes hores, pensa en tu cada segon. Te miri més bons. No és broma que t'estima. Hola chicos, bueno, en verdad lo hago en catalán, ¿vale? Bueno. ¿Queréis intentar hablar en catalán? Mira, estem aquí, he vingut a l'hostal amb l'Àlex. A ver, prueba a decir algo en catalán. No sé, siento que voy a faltar el respeto. No, tú prueba. Tutto bene. No, esto es italiano. No, lo intenté. Y esta es Manu. Ella sabía. Hola. No, yo soy vasco. ¿Sabes vasco? Kaixo. A ver si entendéis lo que digo, ¿vale? He vingut a l'hostal després del partit de futbol Ella vino a l'estat després del partit de futbol. perquè m'encanta venir a visitar els meus amics, que són els millors. Amics, amigos. Exacte. Wow. I l'Àlex sempre fa uns menjars increïbles. Cocino bien. Dale. I també pinta superbé. Mira. Te miri més bons. No és broma més bons. Unboxing del meu compte. Per setmana, vale? Això és pollastre, bròquil que he tallat per congelar, plàtans per fer-me pancakes de plàtans per esmorzar, tomàquets per amanir, un chorizo perquè faré un estofat de lenties, mozzarella, tortes de fajitas, que sempre voy a tenir-ne, i la pizza dels dilluns de mi Operació Triunfo. Sembla molt poca cosa, però perquè, òbviament, ara ja, tinc moltes coses a casa, només he d'anar com afegint. Bueno, m'he posat a cuinar un estofat de lenties per deixar congelat i tenir dinar i algun dia a la setmana. Tinc dubtes, vale? Tinc molts dubtes de si això quedarà bé. I mentre això es fa, em poso a fer-me la truita de patates per sopar avui. Te miri més plom. No és broma que t'estima totes hores, pensa en tu cada segon. Fins aquí aquesta mena de vlog estrany que he intentat fer. No sé com quedarà. Espero que us hagi agradat. La meva setmana crec que ha sigut molt avorrida. O sigui, avorrida no, jo m'ho he passat molt bé. Perquè ara mateix m'encanta la meva vida, llavors per molt que una setmana sigui molt monòtona, ja m'agrada, no? Però no sé si ha sigut com prou interessant per un vlog. Però també penso, com que estic vivint a Lisboa i en plan, doncs no em veieu, saps? Crec que, o sigui, simplement el fet d'estar aquí vivint com algú tan diferent a el que he estat vivint fins ara, doncs crec que ja és prou interessant. També és veritat que, clar, a la feina no he gravat quasi res, al futbol, que és el meu preferit de la setmana i de la vida ara mateix, tampoc he gravat res i potser passaran mesos fins que m'atreveixi a gravar alguna cosa. O coses així, vull dir, com que quan estic amb gent encara no tinc massa el desto de gravar a la penya, llavors és com tot molt jo
i Lisboa, que Lisboa és preciós, llavors podria fer hores i hores i hores i hores de vídeos de només Lisboa. Però bueno, potser al final ens cansaríem, no? No sé, jo no em canso, per exemple, de viure aquí i de veure cada dia el mateix perquè és increïble, així que... Bueno, no sé. Que intentaré fer un altre vlog una setmana que tingui com més coses preparades xules a fer, vale? I si no, doncs espero que us hagi agradat i seguiré fent vídeos. Perquè és el que més m'agrada, literally, video editing is my passion. Ciao, bona noite.